dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre de Mario Bunge, Diccionari Filosòfic, que vostès poden adquirir, si volen, a fora mateix. És la culminació d'un procés que ha estat una mica llarg, però que ha acabat força bé. Ha estat una mica llarg perquè publicar un diccionari que té la llengua original diferent de la nostra vol dir que, entre altres coses, que cal canviar de lloc els termes. Els diccionaris tenen l'ordenació alfabètica, com vostès coneixen. No només això, sinó que és un diccionari científic, en aquest cas de filosofia i molt més, jo diria. Per tant, hi ha una feina de creació de neologismes, d'adaptació, i d'altra banda ha estat un llibre dens. Això el mateix traductor ens ho explicarà després. Això per un cantó. Per un altre, la satisfacció de tenir publicat dintre de la sèrie Projecte Scriptorium que fa l'Institut un llibre de la categoria en un àmbit que no és el de ciències normalment, que jo diria que pràcticament totes les publicacions d'aquest projecte, que després els hi detallaré algunes d'elles, s'han publicat dintre de l'àmbit de les ciències dures, podríem dir, encara que hi ha algun text d'economia i algun altre. I el fet de que l'autor sigui Mario Bunge, que és un reconegut físic, filòsof, filòsof de la ciència, etc. Aquí podríem posar una sèrie d'adjectius. I no és menor la satisfacció perquè amb aquesta publicació hi ha col·laborat de manera molt important la xarxa Vives d'Universitats. Tan important que la previsió que teníem de publicar-lo era de fer-ho només digitalment, però s'ha pogut fer, com a mi em sembla, els que som de la vella escola, ens sembla que els llibres han de ser, com deia Ramon Margalef, de carn i ossos, no? Han de ser editats en format llibre. Encara que ens sembla que estem una mica, que ens està avançant i molt de pressa el fet de les publicacions digitals, que fem servir, que són molt còmodes, molt útils, però els llibres, sobretot els llibres, tal com jo ho veig, dedicats a ser el fonament de disciplines de primers anys de cursos universitaris, com és aquest, i com són els que ha publicat el projecte d'Escriptorium, és bo que tinguin aquesta, això és l'opinió personal, que tinguin aquesta materialització en paper. Com ha sigut la història de la publicació d'aquest volum? Va començar d'una manera que és insòlita, que és anòmala, m'atreviria a dir, però que és molt d'agrair. I és que fa alguns anys, no sé si potser tres ja, dos, Alfons Barceló em va venir a veure l'Institut dient: he traduït un llibre de Mario Bunge i estic buscant editor. És a dir, normalment, i això ho sabem els que són traductors, normalment és l'editorial que t'encarrega una traducció del tipus que sigui, i és molt difícil, si un creu que un llibre té el nivell adequat, com és el cas, anar a una editorial i dir: he traduït tal cosa, que és molt interessant. Les editorials, com que tenen els editors que tenen les seves manies o els seus criteris, rarament t'accepten aquesta traducció. Pot ser que inclús que l'encarreguin amb algun altre, però pel que sigui això no passa. Bé, en aquest cas concret la feina de la traducció estava feta i estava ben feta, això val a dir-ho també, i per tant doncs, de seguida vam posar mans a l'obra. Una altra cosa és que, com he dit abans, traduir un diccionari té la seva complexitat i s'ha allargat més del que pensàvem les revisions, la materialització concreta del llibre. Per què ens semblava que Mario Bunge era un autor adequat? Doncs amb aquesta doble vessant de científic d'una ciència dura, física, que s'ha dedicat
a fer filosofia i filosofia de la ciència, doncs té un coneixement, com ha demostrat al llarg de, penso que són 50 llibres pel cap baix i mig miler de publicacions sobre àmbits molt diversos, però sobretot dintre d'aquests que jo explicava ara, doncs ha demostrat els seus coneixements. L'any que ve farà 100 anys, si arriba, és molt gran, però enguany, el mes de febrer mateix, ha publicat el que de moment és el seu darrer llibre, que és The Scientific Stance. Té molts llibres sobre ciència, sobre filosofia de la ciència, etc. És un filòsof reconegut per una part del gremi i potser també bescantat per una altra part del gremi. Jo no sé, com que jo no pertanc al gremi, no sabria dir quines són les raons, però potser em puc endevinar algunes. Per exemple, és molt crític amb les pseudociències i dintre d'aquestes pseudociències inclou, entre altres, l'homeopatia, la psicoanàlisi, la microeconomia ortodoxa o neoclàssica, els corrents filosòfics moderns, des de l'existencialisme i la fenomenologia fins al postmodernisme i l'hermenèutica, passant pel feminisme filosòfic. Clar, quan hom critica aquests camps, que en molts casos, doncs, potser des del punt de vista d'un ciutadà que no és filòsof, doncs, des del meu punt de vista, sembla perfecte criticar l'homeopatia i la psicoanàlisi freudiana, per entendre'ns, no la psicoanàlisi científica, doncs s'entén que es creï enemics. No? Per tant, per això deia que doncs, té aquesta doble vessant. I clar, al llarg de gairebé 80 anys de professió s'entén també que el nombre d'adeptes per un cantó i d'enemics, si es pot dir així, per un altre, sigui molt notable. En tot cas, independentment de la persona, el diccionari filosòfic, que és més que un diccionari, per això s'ha publicat a la sèrie Scriptorium, ens sembla que és un bon llibre de coneixement bàsic de filosofia, doncs té aquestes avantatges. Jo volia comentar aquest projecte Scriptorium que els deia ja fa algun temps. L'Institut, junt amb altres fundacions, bàsicament la Fundació Torrents i Vern, la Fundació, recorda-m'ho, Ricard, Alzina Bofill, la Fundació Congrés de Cultura Catalana i encara alguna altra entitat, ha fet l'esforç, un esforç realment important, de, com deia, publicar llibres bàsics, sobretot en l'àmbit de la ciència, per als primers anys de carrera. Llibres bàsics publicats que tenen la seva versió original, que normalment és anglesa, pot ser alguna altra llengua, publicar-les en català. Algunes d'aquestes, la majoria d'aquests llibres, com que són fonamentals, ja estan publicats en castellà, però ens ha semblat que, per un cantó, per donar, en el seu moment, l'Institut va creure, i les fundacions que he esmentat, van creure que era important, per un cantó, que els nostres estudiants tinguessin aquests llibres fonamentals de primers cursos amb la llengua pròpia, i per un altre, hi ha un altre factor molt important, i és que traduir i posar al dia aquests llibres vol dir adaptar la terminologia, de manera que la creació de neologismes molt sovint és un subproducte amb el sentit d'un altre producte, no pas de menor qualitat, d'aquestes publicacions. Per exemple, no els esmentaré tots, però hi ha dos volums d'una física de Tipler, un càlcul infinitesimal de Spivak, una introducció a la microbiologia d'Ingraham, una estadística per científics de Vox i altres, uns fonaments d'economia de Krugman, una anàlisi química quantitativa de Harris i doncs, ara tindrem aquest diccionari filosòfic de Mario Bucke. No els diré res més, només que estem molt contents de que surti a la llum, de que pugui ser utilitzat. Estem molt contents de la feina que va fer Gràcia Tamore, el professor Barceló, que a més ha tingut, ja ens ho va dir des de bon començament i ens va semblar molt bé, com a bon mallorquí,
ha tingut la gràcia de no fer la traducció en el català estàndard barceloní, sinó de tant en tant, quan ell ha cregut que era convenient, doncs, fer sortir termes dels parlars illencs, que em sembla que donen una vivesa enorme al text. I, naturalment, a la Fundació Vives, al professor Grau, doncs, li vull agrair també el fet que estigui avui aquí, perquè no només ens ha permès la publicació d'aquest llibre, tal com deia, en paper, sinó que jo crec que s'ha establert una relació que altres títols, que ja veurem en el seu moment quins seran, la xarxa Vives pugui també intervenir i col·laborar amb la publicació. Per tant, per això deia, és un motiu de triple, quàdruple satisfacció el que avui aquest llibre estigui finalment entre vostès. Res més, jo donaria la paraula al senyor Francesc Xavier Grau, que a més d'exrector de la Universitat Rovira i Virgili, en aquests moments és vicepresident de la xarxa Vives. Endavant. Moltes gràcies, president, i moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta iniciativa i facilitar que amb la nostra col·laboració doncs, també complim millor la funció que ens hem donat com a xarxa Vives. M'ha agradat molt substanciar la col·laboració amb un fet molt concret, sentir que això ha servit, diguéssim, per donar carn i ossos, com has dit, en aquesta obra, doncs la fa, això concreta la col·laboració, la fa més visible i això ens satisfà doblement. Ha sigut una bona oportunitat. Recentment, la xarxa Vives, aquest últim any, ha fet una revisió del seu posicionament estratègic i crec que, com no podia ser d'altra manera, ha reforçat que la seva raó de ser és el treball per la cultura i la llengua catalana arreu dels països catalans, des del món universitari. I en aquest sentit, aquesta col·laboració doncs, ens ajuda a complir, com deia, la nostra missió. Tenim un treball per grups, per comissions. Hi ha un grup de treball que és potser el més actiu i el més prolífic, que és el de llengua. I la col·laboració prové precisament d'aquest grup de treball. I en aquest sentit el vull internament també transmetre'ls l'agraïment de tota la xarxa per la feina que fan. Hi ha una connexió molt interessant també que m'agrada remarcar, és el fet que es tracti d'un àmbit terminològic, en aquest cas, portar a la nostra llengua una actualització, una terminologia en el món de la filosofia. Aquest és un àmbit, aquest esforç d'establir terminologia, és, que tu també has remarcat, coincideix amb un dels eixos de treball més importants de la Comissió de Llengües, que està treballant conjuntament d'una manera coordinada tots els serveis de llengües de les universitats de la xarxa Vives i que tenen ja un històric d'elaboració o de participació en l'elaboració de diccionaris terminològics. Justament necessari en un món on, a través de noves tecnologies i nous processos, s'estan introduint neologismes i cal que la llengua els normalitzi. I aquesta feina que fa la xarxa Vives a través de la Comissió de Llengües, amb aquest diccionari es veu també reforçada a través de la facilitació que heu fet a que hi poguéssim col·laborar. Per tant, vull agrair, els membres de la Comissió de Llengües, en particular també a Conxa Planes per la seva constant visió de conjunt i la capacitat d'establir complicitats a la xarxa. Has comentat la participació necessària de tres fundacions, també voldria explícitament donar-los l'agraïment. Al cap i la fi, tots hem col·laborat en poder veure aquesta obra damunt de les taules, no? La Fundació Alzina Bofill, la Fundació Torres Ivern i la Fundació Congrés de Cultura Catalana per el suport a la col·lecció que heu impulsat. Aquesta és una iniciativa excel·lent de tenir la col·lecció Scriptorium com
un element, diguéssim, de portar en llengua catalana textos bàsics en les diferents disciplines del coneixement. I aquí també, com has comentat, estarem molt contents de trobar-nos-hi. En aquesta idea de que ajudant, col·laborant amb vosaltres, estem fent millor la nostra feina. Per tant, en les properes publicacions esperem també poder-hi col·laborar. Nosaltres, com a xarxa, aquesta col·laboració amb l'Institut d'Estudis Catalans la prenem en la mateixa direcció que col·laborem amb l'Institut Ramon Llull, amb l'Institut Ramon Muntaner, amb totes les institucions que responsablement fan la seva feina i que connecten amb la nostra a través de la defensa i el desenvolupament de la cultura i la llengua catalana. Per tant, és un bon exemple de col·laboració interinstitucional que Vives vol reforçar. Tant benvingudes siguin les properes possibilitats d'ajudar-vos a fer millor la vostra feina i que vosaltres ens ajudeu a fer millor la nostra. Voldria en particular agrair al traductor de l'obra, el professor Alfons Barceló, una feina que és evident que és ingent, una feina que, com està remarcat, ha estat feta des del voluntariat i que ha trobat en l'Institut la possibilitat de fer-se disponible per tota la comunitat científica dels Països Catalans. Gràcies per la iniciativa i per l'esforç desenvolupat. I per acabar, això que deia, com a Institut d'Estudis Catalans, compteu amb la xarxa Vives sempre que es tracti de treballar conjuntament per la difusió i desenvolupament de la llengua i cultures catalanes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula Alfons Barceló, que s'hi ha deixat moltes hores a darrere de la traducció d'aquest llibre endavant. Sí, aquest matí, abans de venir aquí, he comptat quants llibres de Mario Bunge tinc a casa. N'he comptat 72. I me'ls he llegit tots. I després, fa uns dies, estava mirant la correspondència i tinc correspondència amb el Mario Bunge des de 1982. I no una correspondència molt extensa, però déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. I a través, què vull dir amb això? Que el llibre, el que era, era el meu homenatge a un dels meus mestres. Jo en ma vida he fet una cosa, tres petites troballes interessants, de les quals presumeixo. Un és un llibre que no ha llegit gairebé ningú, que jo dic que és molt bo, i que vaig dedicar als meus mestres. I els meus mestres eren Sor Joana, la monja que em va ensenyar a llegir i a fer les primeres passes. Després, el Jordi Nadal, que va ser qui em va obrir un camp de la història. Després, haver tingut un profe d'institut, de batxiller, una cosa horripilant, impresentable absolutament. I a la fi descobrir l'àmbit de la història. Després va ser el Pierre Rafa, que és el meu mestre en qüestions d'economia, que no el vaig arribar a conèixer ni a tenir gaire correspondència amb ell, només una cosa nímia. El Manuel Sacristán, que va ser el que em va fer aprendre una miqueta de filosofia contemporània, que és el que ell explicava al curs que jo vaig tenir a la Facultat d'Econòmiques, i finalment en Mario Bunge, amb el qual hem tingut, com us deia, una connexió durant molts anys. Ho vaig descobrir el 1975, en la investigació científica, un llibre que havia traduït per Sant Manuel Sacristán i que és per mi un dels llibres magnífics, un dels millors llibres que ha fet el Mario Bunge, la millor filosofia de la ciència, el millor manual de filosofia de la ciència que jo conec i que em va entusiasmar, sobretot perquè era un moment en el qual jo em semblava que el que m'havien explicat a Econòmiques hi havia gran quantitat de presa de pèl i encara ho continuo pensant. I que estava buscant afonaments i, per tant, Piero Rafa i David Ricardo van ser els meus primers mentors guies intentant veure l'economia d'altra manera i altres
amb altres punts de referència, però buscava aspectes de fonaments. I descobria la investigació científica que passava revista a totes les ciències, a les madures i a les immadures, va ser una lliçó sensacional, va entusiasmar. Vaig llegir el llibre per consell d'un amic meu, professor de psicologia mèdica, i quan vaig haver acabat el llibre, que té unes 600 pàgines, el vaig tornar a començar i el vaig tornar a llegir. Poques vegades en ma vida he fet això. Tornar a llegir el llibre, vaig quedar entusiasmat. I des d'aleshores vaig ser un fidel deixeble de Mario Bunge, tot i discutint, perquè tant ell com a mi ens agrada discutir, per tant, des de la meva primera connexió amb ell, que era la recensió d'un llibre que havia fet sobre filosofia i economia, en el qual a mi em semblava força interessant, però que trobava que hi havia tota una sèrie de punts discutibles o que no em pleien suficientment, i que a través hi va ser la primera carta, allò. Benvingut, professor, un modest professor provincià, ha llegit això, és un gran admirador del que vostè ha fet, sobretot de la investigació científica, i ha fet aquesta recensió crítica del seu llibret. M'ha contestat dient, bueno, que, doncs, que els economistes havien de fer més feina, i, etc. etc. Això per explicar una miqueta quin és el rerefons amb el qual abordava jo la traducció del llibre. El llibre que jo vaig començar a traduir no era ben bé aquest que veieu aquí, era un diccionari de filosofia, una miqueta més curt que aquest, que m'havia enviat com a un regal a 1999 i que a mi m'havia agradat molt, i li vaig escriure dient que li donava l'enhorabona, però que al meu entendre no tindria gaires aplaudiments populars perquè ficava el dit a l'ull a molta gent. Per tant, que enhorabona perquè era un llibre magnífic, però que no obtindria un gran reconeixement popular amb aquesta mena de conductes que ell tenia. Bé, van passar els temps, van passar els anys, em vaig jubilar a la facultat i em va entrar la dèria de que com podia fer per la cultura dels països catalans. Perquè això, a Catalunya, vist des de Mallorca, des de València, doncs, a vegades, vivint a Barcelona, no s'acaba d'entendre que no entenguin que les postures de les àrees de països catalans són complicades i que, si es vol agermanar bé, s'ha de fer una tasca bastant primmirada. Per això, la meva traducció, no només hi ha mallorquinismes, com deia el president, també hi ha menys alguns valencianismes, puix que durant 4 o 5 anys vaig ser professor de la Facultat d'Econòmiques de València abans de venir després aquí. Per tant, se'm va acudir que una cosa important és això. Com a aficionat de llibres de filosofia, la veritat és que era una mica depriment veure el que hi havia en català. Magnífic pel que fa a textos grecollatins, però molt pobre en filosofia contemporània i pràcticament nul pel que fa a filosofies heterodoxes, materialistes, d'il·lustració i lligades a la ciència i als mètodes científics. I em va semblar que era una feina que podia ser útil, sobretot per a estudiants, mostrar un text, llegir els 72 llibres de Bunge, no se li pot recomanar a ningú, un text que despertés, que fos un element de punxar interessos, idees rebudes, idees no digerides, etc. I per això ho vaig fer, com a treball de voluntariat. I aquest treball, com altres voluntariats que he fet en àmbits molt diversos, des de la presó model de Barcelona explicant matemàtiques fins al barri explicant a nanos petits doncs, algunes, com se fan els deures o com s'ha d'abordar l'ensenyament, fer la integració social d'aquests nanos, doncs és una feina que he procurat fer de tant en quant segons les circumstàncies. I això va en aquesta, la meva traducció va en aquest sentit. A dir, els països catalans, dels quals jo sempre he defensat la seva unitat cultural, considerava que era important fer alguna cosa a l'àmbit filosòfic. Evidentment que tenia moltes limitacions, el meu anglès és molt mediocre, el meu català és acceptable, però l'ortografia segur que hi ha moltes
moltes incorreccions, com van demostrar els correctors, que van fer una feina fantàstica des d'aquest punt de vista, i vam negociar a vegades quan jo insistia en que alguns termes mallorquins també s'havien d'incorporar, i que em semblava una vergonya que a Barcelona no entenguessin què vol dir un doi, una paraula que tot mallorquí coneix i l'utilitza cada dia o cada setmana unes quantes vegades. I aquesta gent no sap què és un doi, o algun, inclús valencianisme d'aquesta mena, no? I, per tant, també, com a vegades fa el Bunge, que fa brometes, alguna de les seves brometes, per exemple, el diccionari és la lletra H. La lletra H. Diu, la lletra... la lletra més perillosa de la llengua, alemanya. I a què es referia? Doncs, no deia res més. Estava darrere que hi havia, doncs, el Hegel, el Heidegger, el Husserl... Aquesta és la que hi havia... que eren les bèsties negres del Bunge. Quan estava traduint el llibre, vaig fer alguns assajos de seleccionar paquetets senzills de temàtics per enviar o per utilitzar en algun seminari. Un, per exemple, recordo un petit seminari que em van demanar a l'Autònoma, a la Facultat d'Econòmiques, era sobre això, sobre ciències socials. I sortia una dotzena o una quinzena de termes lligats a ciències socials, força interessant, per un seminari excel·lent. I recordo per un grup de simpatitzants de filosofia vaig fer una nota sobre les bèsties negres de Bunge. I sortia existencialisme. L'he imprès aquest matí, només per donar-vos una idea, filòsof, no entraré en tots, o filosofia barroca, o filosofia lingüística, o la màxima de Hegel, la veritat és el tot. Amb el qual diu, bueno, aquí poden salvar alguna cosa. Oh, Dasein, la Sein. I vaig introduir, amb això us faig els 5 cèntims que a mi m'ha fet tanta il·lusió mostrar, del doi filosòfic. És una bestiesa, no? Però us llegeixo el que diu el diccionari, el llibre, sobre el doi filosòfic, que és la traducció lliure de bestiesa filosòfica, més o menys, que deia el Bunge. Idea lluenta però disbaratada, vestida amb un argot aparentment tècnic. El fet de sustentar-lo podria dur un llec a córrer el risc de ser ingressat en una clínica psiquiàtrica. Exemples, la tesi de que les coses materials no són més que ombres de les idees, que tota entitat és una unitat de contraris, que tots els mons, siguin reals o imaginaris, estan en peu d'igualtat, que per captar l'essència de les coses cal començar figurant-se que no existeixen, que l'home que pensa construeix el món segons com el percep, que les proteïnes, les estrelles o les coses són construccions socials. No s'ha de confondre doi amb error. Mentre que els errors poden ser corregits, sobretot quan contenen un gra de veritat, els dois filosòfics són bogeries que no es poden prendre seriosament per mort que estan completament en desacord amb la ciència. Per exemple, l'idealisme és un doi, pois que les idees, en comptes d'existir per elles mateixes, són processos cerebrals. Per contra, l'empirisme no és doiut ni un disbarat, sinó una exageració, ja que l'experiència és, al capdavall, una de les fonts i dels controls de les idees de determinats tipus. 5 cèntims, per tant, us he transmès sobre l'esperit i el to d'aquest diccionari que m'ha plogut tant traduir i patrocinar aquí. Bé, jo no sé si val la pena allò que us faci més algun 5 cèntims més sobre el personatge. Al meu entendre, però bé, us faré quatre comentaris sobre el personatge. Com us deien, va néixer el 1919, encara és viu, la setmana passada encara em va escriure una carta, bé, la seva muller, perquè diu... perquè havia tingut un petit accident i s'havia quedat amb una hèrnia discal i per tant havia caigut. No ha entès que a partir dels 90 anys ja deia que ara ja sóc ancià, però encara les meves cames no ho volen acceptar i per tant marxen, caminen més aviat del compte i per tant de tant en quant queia. Doncs bé, em deia això, que encara ara estava, ja acabava de sortir el llibre, l'últim llibre que havia fet, i encara té ganes de continuar fent alguna altra cosa.
allà morien les botes posades, en el seu cas, doncs era una cosa que ha mantingut durant tota la seva vida. Jo penso que és un dels grans filòsofs del segle XX o XXI, per diverses raons. Una, per la immensa temàtica que ha abordat i també per la profunditat i l'ambició que té tots els seus treballs. I amb això ja em sembla que no val la pena anar-hi molt més. Us resumiré el que a mi em sembla que es podria posar a les... els frontispicis de les facultats de filosofia. Diu així: judico que una filosofia sense ontologia és una filosofia invertebrada. Sense semàntica és una filosofia confusa. Sense gnosiologia és acèfala. Sense ètica és sorda. Paralítica sense filosofia social. I obsoleta si no recolza sobre la ciència. I de cap manera es pot parlar de filosofia verdadera si manca de tot el que acabem de dir. Penso que aquest objectiu extremadament ambiciós és una cosa que val la pena mantenir i guardar. I en aquest sentit jo penso que, com tot arribarà, el diccionari de filosofia pot ajudar a despertar inquietuds i vocacions i al mateix temps cridar l'atenció sobre un món en el qual hi ha molts disbarats, moltes ferides, molts desastres de tota mena, i que el pensament científic i el pensament rigorós segur que no és suficient, però que sense un mínim de rigor les coses no van ni aniran bé. I per part meva, jo, així com per 5 cèntims, ja no sé més que dir-vos, si no ja parlaria massa temps i tampoc... En tot cas, no sé si voleu estar previst fer alguna petita pregunta o algun comentari més específic. Jo el que també penso és que aquest és un llibre que no té caducitat ràpida, que durarà bastant, i per això no em semblava malament que es fes en paper. La meva intenció primària era que fos simplement en línia perquè els estudiants poguessin consultar fàcilment arreu amb els seus tablets, ordinadors o telèfons mòbils en directe. Els sé per experiència familiar, doncs, que la gent jove llegeix poc i per tant aquests llibres els assusten sempre una miqueta, i en canvi la consulta en línia, doncs això els hi va molt bé. Tanmateix, és veritat que pren una altra dimensió, i és veritat que també en un llibre es poden... Per exemple, una petita innovació que vaig fer en aquesta versió catalana és que hi ha un índex de noms, que això, és, com sabeu, és, bueno, us podeu imaginar, els que no heu fet aquestes coses, és laboriós. Però que era... l'índex de noms és laboriós i serveix per donar pistes, no tant per resoldre dubtes, però sí per veure on hi ha marro. Dic per què? Perquè sortir moltes vegades no vol dir que sigui aplaudir-lo, potser vol dir que hi ha moltes crítiques des de molts cantons. Però bé, és una feina que era útil per una consulta ràpida i per estalviar feina. Un diccionari d'aquesta mena no és un llibre per consultar sistemàticament per trobar coses, com és el Ferrater Mora, que és un magnífic diccionari de filosofia, que és un altre estil. Eren bons amics, el Ferrater i el Bunge. De fet, la càtedra Ferrater Mora va muntar fa 15 anys o una cosa així una jornada sobre filosofia de Bunge, en la qual ell va participar, i a mi se'm va convidar per fer la... A mi i a mitja dotzena més, cadascun parlant del seu àmbit. El meu àmbit era economia, ciències socials, i altres sobre física, biologia, lògica o semàntica. I
Res més, així en la primera intervenció. Estic a la vostra disposició per qualsevol cosa, com us recordo això. Presumeixo de ser el que més llibres de Bunge ha llegit aquí en aquest país. I no crec que ningú... Hi ha bungians importants també, Miguel Ángel Quintanilla, per exemple. Però bé, no he tingut tant temps com jo per llegir-ho tot. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Abans de donar pas per si hi ha alguna intervenció, m'agradaria fer un comentari breu sobre la portada del llibre, perquè normalment no tinc ocasió d'incidir sobre el dibuixant o el dissenyador, aquesta vegada sí que ho vaig poder fer, i em va semblar que posar el pensador de Rodin meditatiu, amb els ulls tancats, com una filosofia, podríem dir, clàssica, per un cantó, i en Mario Bunge, doncs, amb aquest posat de persona moderna mirant amb els ulls ben oberts cap a l'infinit, cap a tot arreu, que podia ser una bona manera de presentar el diccionari filosòfic. Una altra cosa serà que podia haver estat, com alguns dels llibres que publica l'Institut, una portada plana, blanca, sense cap mena d'il·lustració. Res més, si hi ha alguna intervenció, amb molt de gust. Tenim per allà algun micròfon. Sí, una primera. Endavant. Sí, un moment. Que, no, més que res, perquè penso que es grava. Per si bueno, buenos días. Felicitarlos por la presentación de un libro que me parece muy interesante, además por la contribución de Alfonso, y a él quería preguntarle si en estas dimensiones, en esta obra tan ambiciosa de Mario Bunge, en estas dimensiones de la filosofía con las ciencias sociales y sus interacciones, hay un ángulo o una perspectiva política. Me gustaría ver si nos pudieras hacer un pequeño resumen de cuál es la visión de la filosofía política de Mario Bunge. Yo tengo la impresión, por lo poco que he leído de él, que quizás, considerado dentro de las clasificaciones académicas, es un heterodoxo dentro de las convenciones tradicionales. Y ahí quería decirte si él consideraba que la política podría ser una ciencia, aunque los departamentos de las facultades hablan de ciencia política, ¿no? Y hay catedráticos de ciencia política. Bueno, esa era un poco mi curiosidad. Bé, ell va publicar, quan celebrava els 90 anys, va publicar un llibre bastant gruixut que es titula Filosofia Política. I aquest llibre és l'exposició de la seva avaluació de la política, com la politologia, diria ell, com a ciència. Ell considera que pot ser una ciència i que té també una vessant normativa, una vessant d'aplicació. En aquest des del punt de vista de ciència, com a una de les ciències socials, el seu autor més apreciat era, els anys no perdonen i la meva memòria pels noms, d'aquí una estona me sortirà. El que també ha fet és un llibre sobre la democràcia i la seva proposta és una democràcia integral, no només democràcia a l'àmbit polític, també a l'àmbit econòmic, també a l'àmbit moral, intel·lectual i moral. És a dir, que hi hagi tota una sèrie biològica també, per exemple, ell està molt a favor del feminisme i rabiosament en contra de la filosofia i l'especulació feminista doctrinària, diu que és una pandèmia d'ignorants, és com les matemàtiques proletàries o la biologia feixista, ara sortiran aquí amb la química feminista, això són bestieses, no? Ja fa massa anys que s'han vist aquestes coses, les matemàtiques proletàries no és broma, es va donar, i la biologia feixista tampoc és broma, també a la Itàlia de Mussolini també va sortir algun llibre amb aquest títol i precisament amb contingut d'aquesta mena. Pel Bunge, la ciència, la realitat és la realitat, poca broma amb això, i la moral i la realitat, els valors, poden tenir un component científic, tot i que no hi hagi ètica científica en termes absoluts, però es pot fer o es pot passar tota ètica per filtre científic. Determinades coses pot veure si encaixen o no
amb els coneixements que dona, doncs, que sé jo, l'antropologia, la paleontologia, la neurologia, etc. Per tant, la gràcia del plantejament que fa Bunge és dir qualsevol pensament filosòfic ha de veure, ha de tenir arrels que no entrin en conflicte amb la realitat. El mateix passa amb altres coses. Jo recordo quan algú parlava de la filosofia poètica, vaig trobar una frase que sempre contraposo, aquí parla de la veritat poètica. Un poeta que parlava dels pins en les seves profundes arrels. Dic, clar, que no ha vist mai un pi, perquè els pins no tenen arrels profundes. Per tant, escolti, poca broma, eh? Si per saber com són els pins, no vagi la poesia que parla dels pins. Mantenir aquests diferents nivells també és una de les coses que el Bunge té molt mèrit, per no allargar més la cosa. Ell defensa la democràcia integral i ell considera que els sistemes que el marxisme, per exemple, ha envellit terriblement i, per tant, ja se va convertir en un cadàver i ja hi ha poca cosa que pescar. Hi ha una intenció bona, però s'ha de refer tot això i és terriblement crític. En el diccionari el terme de marxisme no hi dedica molt, però despatxa molt ràpidament. I ell considera que la seva proposta, hem discutit sovint sobre això, és molt optimista respecte al món de les cooperatives. Per ell l'ideal seria una espècie de sistema mundial amb molt descentralitzat en molts àmbits i que en l'última instància hi hagués un sistema de producció a base de cooperatives i unes persones que tinguessin un grau d'autonomia personal bastant considerable. Ell defensa certs elements del liberalisme clàssic pel que fa a l'individu, però la gent neix dintre una família, no neix fet i com dret. Els sistemes de valors no són individuals. És una bestiesa tot el que diu l'economia acadèmica, la microeconomia acadèmica, on apareixen uns individus que no han estat mai infants ni seran mai vellets que necessitin l'ajuda d'altres i que a més tenen un sistema de valors que ningú sap com s'ha ficat dins del seu cap. Això és no té cap sentit. S'ha d'estudiar psicosociologia, que no s'estudia a les facultats econòmiques, etcètera, etcètera. Bé, no sé si ha contestat, però com a mínim he assenyalat algunes fites. Que li interessa el tema, el seu llibre Filosofia Política és un bon llibre. Recordo haver comentat amb el Miquel Caminal sobre això i estava bastant content i interessat, dient que era un llibre extremadament suggerent. Bé, em sembla molt bé que s'hagi fet aquesta traducció. Jo, el tema lingüístic m'interessa molt i tinc molts dubtes. No en sabem prou els catalans de la nostra llengua, per les circumstàncies i més els de la meva edat. Aquí, com a exemple, li posaré una paraula que hi ha, toxal, referent a les opinions. Jo no se m'ocorreria escriure doxal. Aquest posaria referent a les opinions. Em puc refiar d'aquest terme tal com està escrit aquí? Fins a quin punt no hi haurà transposicions en contra d'aquest derivat? Això ja no és el meu negociat. Jo he utilitzat... Sí, però... Sí, però m'han passat el filtre de la censura de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, jo he anat a mirar quan ha estat, per exemple, el primer que he mirat sempre és si el Fabra existia o no. Jo em temo que doxal està en el Fabra, però com no ho recordo perfectament, no ho puc dir. És el que jo he fet. Tanmateix, després passava per un equip de correctors amb aquesta... Justament perquè jo segurament soc més ignorant que vos en aquest sentit, perquè no vaig... Vaig començar a escriure en català quan vaig venir a Barcelona als 17 anys perquè escriure als meus pares en castellà, que era l'única llengua que havia utilitzat, me semblava, no sé, poc afectuós, no tenia sentit. Per tant, vaig començar a escriure fonèticament cartes a la meva família. Després vaig trobar que s'havia d'aprendre una miqueta i vaig procurar llegir i aprendre una miqueta, però sense preocupar-me massa. Per tant, en la meva família ens escrivíem, o jo com a mínim vaig començar a escriure en aquest sentit. En el llibre el que jo he fet és buscar
quan venia. No sé, si estigués a casa diria, un moment, vaig a mirar el meu Pompeu. Jo crec que està... Sí, sí, jo diria, en principi jo crec que deu estar el Pompeu Fabra, que era respectuós amb els termes procedents de, directament del grec, perquè no sé si algú sap grec per aquí prou bé, però segurament té a veure amb la doxa grega o una cosa d'aquestes. Doxa és opinió. Ja no, si hi ha crítiques, el maestro Armero, com es deia quan es feia l'Emili, no? El maestro Armero aquí està representat pel president, que evidentment això tampoc és el seu negociat, però bé, ell és el que ha pagat, el que ha promogut la correcció. Jo el que vaig demanar és que negociéssim la traducció i vam negociar, justament, ens vam reunir uns quants dies aquí amb els revisors de la traducció, veure els seus dubtes, els meus dubtes, algunes coses deien, no, això s'ha de fer així. Per exemple, el doi havia de sortir, escolti, això era mania de Barcelona i el doi havia de sortir per algun lloc. I altres coses deien, no, això el que vosaltres dieu, jo dono el vistiplau. Per tant, aquí ja passaria la responsabilitat a un altre. No tenim el Pompeu Fabra tant, aquí a mà. Ja... Per tant, quan tingui dubtes, me'n puc refiar. En principi, està força treballat. Per part meva, això ho puc assegurar. Ha estat un any de feina amb això. I a més, ha estat revisat dues vegades per l'equip de revisors de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, segur que hi ha algun error. Jo he detectat, avui mateix he detectat dues tonteries, però eren anys, eh? No eren... Vaig trobar alguns errors del propi Mario Bunger i vaig dir, mira, t'has equivocat, has confós dues obres de Shakespeare i tal. L'absurd, diu, ai, sí, tens tota la raó. Això sempre, he fet moltes revisions i sempre hi ha errors. Això no passeu en si, sempre n'hi ha algun. Però aquest és un llibre que ha passat molts filtres. Vam estar un any passant filtres. Per tant, segur que en queda algun, però molt poquets. Gràcies. Sí, n'hi havia un per allà darrere. Moltes gràcies. Perdó, jo volia preguntar-li sobre la pedagogia, perquè precisament ara estic començant a llegir el meu primer llibre d'en Bunge, que em sembla que es diu Les ciències socials en discussió, una cosa així. I he revisat l'índex amunt i avall i no acabo de trobar jo referències, diguéssim, a la transmissió generacional de la cultura, diguéssim, no sé si... I a més tinc col·legues que pensen que es pot fer una terminologia inequívoca en un camp tan filosòfic com potser és la pedagogia. Jo no sé què em pensava, si em pensava alguna cosa en Bunge d'això. Sí, bueno, segur que ell pensa moltes coses. A vegades hem estat discutint la correspondència de tant en quant passaven revista els nostres fills respectius i les formes bones o dolentes, els límits que tenien. Per tant, els dos presumien de fills espavilats i treballadors i coses d'aquestes que traien carreres i feien coses així i ens queixàvem a vegades de certes qüestions pedagògiques. Ell, sobre aquest camp, diria que està totalment obert i que, etcètera, el que vol és, escolti, faci proves, miri els llocs aquí on funcionen les coses bé, estudiï l'ambient, no es quedi mai en la pura pedagogia. Els éssers humans mai són elements atòmics, sempre estan revoltats. Fer pedagogia fantàstica, quan tens darrere famílies desestructurades, ja pots tenir les millors programes pedagògics, escolti, mal alimentats, és a dir, si el nano no està ben alimentat, escolti, el que ell insistiria és la forma, la visió sistèmica. Visió sistèmica vol dir no miri la realitat per un forat, miri tot el que en revolta. Qualsevol sistema ha d'estudiar els components, ha d'estudiar les transmissions i els diferents entorns, i això essencial. Un llibre que no tingui en compte aquestes coses, doncs malament. Una pedagogia que només miri pedagogia, malament. Han de saber una mica de neurologia, han de tenir bones relacions amb els veïns, amb els que fan i amb la psicosociologia. Per tant, escolti, llegeixi l'Aronson, diria jo. L'animal social, Aronson, fantàstic. Per fer una mica de context. Si no, miri algun llibre de neurologia, de divulgació, de qualitat, no tonteries, no? Hi ha excel·lents llibres de divulgació, avui en dia tenim riquesa extraordinària. Jo que sóc, com podeu imaginar, doncs un gran consumidor de llibres de veritat, no comprador de llibres, sóc consumidor de llibres, doncs les coses d'una mínima... Quan veig amics d'altres disciplines, sempre li faig la mateixa pregunta. A veure, en el teu camp, algun llibre de divulgació bo? Només que sí, ha de ser molt bo, si no, no. Ja, Morral, etcètera, ja la tenc que...
ja l'he llegit, ja vaig fer els meus missatges en aquest àmbit. Ara només llegeixo molt bon, però me'ls llegeixo. Tots, mal sigui que sigui jo d'història bíblica. Si hi ha alguna cosa bona de història bíblica, me la llegeixo. Si me la recomana algun expert. Per tant, diria jo, amb pedagogia, importantíssim, diria ell. Això ell ho posaria dins de les tecnologies socials. Dins de les tecnologies socials diria, hi ha la pedagogia o la instrucció en general, hi ha tota la part de dret penal. Clar, no té sentit que els senyors juristes no tinguin ni idea de lògica bàsica, a vegades, i facin raonaments disbaratats i no distingeixin bé les opinions de la realitat, dels sentiments, i els sentiments, escolti, per estudiar els sentiments, llegeixin el Morgada, que és un excel·lent professor de Barcelona, de l'Autònoma, que en sap molt i que ha escrit una sèrie de llibres d'excel·lent divulgació sobre la consciència i aquestes coses. Tot això. El Buchheim això diria, no, escolti, jo no en sé. Ell el que sabia de jovenet era física quàntica. Això és el que va estudiar. La seva tesi doctoral sobre electrodinàmica, no sé què, dinàmica de l'electró relativista, una cosa així. Això és la tesi doctoral. Després es va dedicar amb altres camps, els que tenia més propers, i després va fer el seu tractat bàsic de filosofia, que són 9 volums, 8 volums i 9 toms, i que està molt bé, però que no el recomano. Jo el vaig llegir tot, vaig fer un resum pels meus amics, li vaig enviar al Bunge, i em va quedar encantat, dius, el millor resum tal, me dona permís per publicar-lo a la revista llatinoamericana de filosofia, i dic, sí senyor, va publicar, i van publicar, i encara quan va sortir, va haver una carta, i estic contentíssim que un català hagi obert els ulls als meus compatriotes d'Argentina sobre el meu tractat bàsic de filosofia, que clar, 9 volums en anglès, és de tal, no se llegeix fàcilment, a més els dos primers són molt durs, fa lògica dura, en teoria de conjunts, fa dur, durillo, durillo, la gent de lletres se queden allò, aquí, comencen a fer fórmules per aquí i se queden allò parats, no? Però bé. Bueno. Per aquí n'hi ha una altra? Sí. No, és sorprenent que quan van començar la col·lecció pensaven que era solament per posar a l'abast dels estudiants. Jo sempre quan intentava convèncer la gent que havia de pagar, vull dir, els nostres nanos tenen beceroles, tenen ensenyament primari, tenen secundari, però arriben a la universitat i ho han de fer en castellà. No? Això és, però no esperaven tres coses, que ja han sortit algunes aquí. La primera és que no tenien prou paraules i que el llenguatge científic, sobretot de moltes obres de bioquímica, de microbiologia, de matemàtica, de estadística, ens forçaven a inventar o adaptar paraules que ha estat una font de riquesa per als terminòlegs, perquè realment és molt important. Això és la primera. La segona, sobre la varietat lingüística, és molt interessant perquè concretament el llibre més important de bioquímica, que és l'Strayer, va ser traduït per un equip en valencià, tots en valencians. I clar, quan ells escrivien, deia, bueno, ara ho passem a un, diguem, aigua en contra de igual, etc., 8 en contra de 8, i no. I tots els nostres estudiants de Barcelona estan estudiant la bioquímica amb les varietats valencianes. Demostra que és. La tercera més important és que moltes vegades aquestes traduccions i aquests errors que fan lògicament alguns, jo he vist atribuït a jo soy yo en mis circunstancias a Unamuno, perquè és el que li sona més dels americans. Bé, però els americans, el llibre, millor llibre de física és el Tipler, està molt bé, tot el contingut, excepte que les guardes les que estan portada i contraportada, té les fórmules matemàtiques, les fórmules físiques. Totes equivocades, perquè recordeu quan van intentar empalmar una nau americana i una nau russa i no coincidia el que estava mesurat en inches i no en centímetres. I aquest, i això gràcies a l'Institut i al seu equip de correctors, van fer una correcció exhaustiva de totes les fórmules matemàtiques que van ser incorporades a l'edició castellana, perquè l'editorial original havia traduït solament, i a l'edició americana.
gràcies a aquesta humil traducció del català que s'havia fixat que hi havia molts errors. I això no ens ho esperava. Gràcies. Alguna altra intervenció? Un petit comentari sobre això. Si em permeteu una petita prova. Quanta gent aquí sap que són les proves cangur? No. Val. No, és que volia saber si era allò el 100%, el 80%, el 50%. No, és que per mi és un dels exemples macos de col·laboració de terres catalanes sobre l'àmbit de matemàtiques. Són pels que no saben de què va. Són proves de matemàtiques que es fan a l'àrea de Països Catalans i que està molt bé. És imitació d'una cosa que es va començar a fer a França i que aquí ha tingut força èxit i que ha animat a molts profes de matemàtiques d'institut a trobar i d'universitat a trobar projecció i activitat d'aquesta mena. Ho deia perquè per mi és un dels exemples més macos de bona col·laboració amb àmbit de Països Catalans, que no n'hi ha massa, d'això, per això poso com a exemple les proves que no n'hi ha gaires. La xarxa Vives, com aquí apuntava en la mateixa direcció, i per això el llibre també el meu interès de que hi hagués algunes coses en aquest sentit. Després, en negatiu, també s'han de conèixer les manies. Posar un llibre infantil en català que posi el pardal, doncs clar, a Mallorca no pot ser, pardal és el pito, escolti, és una paraula molt lletja, per tant, s'han de reprimir els barcelonins i no poden posar pardal a un llibre infantil. Clar, no ho saben, escolti, doncs ho han de saber, no? Sí, són aquelles cosetes que dic, escolti, no només has de mirar en un sentit, també has de mirar en l'altre. I aquesta era la petita cosa que us volia, perquè ho he vist, no? Ho he vist amb els meus propis ulls, com algun llibre de... Quina és l'última bestiesa d'aquestes, allò? Un llibre de primària que parla del... ara ja m'ha vingut. L'horòscop com a tema important, no sé si és el quart de primari, que hi ha un capítol editorial Vicent Vives sobre l'horòscop. Sí, escolti, no pot ser, no pot ser, el que deia la pedagogia, escolti, no pot ser que es dediqui un capítolet a l'horòscop. Ho sento. Ja ho aprendran a un altre àmbit, però no a l'àmbit de l'escola de llibres, en què hi ha una certa... I fa uns anys vaig trobar en castellà una cosa semblant, que era les mans i l'endevinar segons les línies de la mà, la interpretació. És a dir, vaig escriure una carta allà, clar que també he escrit una... Fa uns anys vaig escriure una carta al rector de la Universitat de Barcelona desputrigant sobre unes coses de medicina oriental que estava, no tal, però una miqueta protegida per la Universitat de Barcelona. Dic, escolti, no pot ser. És a dir, com la de medicines alternatives, no pot ser que es facin propaganda des de l'àmbit científic, això. Clar, el Col·legi de Metges ha tingut moments en què això de l'homeopatia, perquè esclar, els que s'ho creuen molt a fons, i jo vaig estar exiliat uns anys i una de les coses que em va sorprendre és que bàsicament totes les farmàcies presumien que tenien productes homeopàtics i alopàtics, perquè tothom podia escollir, clar, és molt fotut lluitar quan hi ha un sentiment d'aquestos així molt generalitzats, no? Que no té a veure amb això d'aquí, però que a mi em cursa que fa molt temps. El problema dels bilions i dels trilions en llengües anglosaxones i d'això, se solucionarà alguna vegada? Jo penso que sí, que és un problema de voluntarietat i de ser conscient d'això. Per exemple, és... El problema sobretot dels mitjans, dels diaris, que la gent s'informi ben informada. Sí, però això és una altra història. És a dir, l'ús incorrecte de determinats termes, això està molt generalitzat. Si vas... Això jo aquí no ho tinc, però jo tinc la llistat d'anglicismes que s'estan colant per tot arreu, n'hi ha moltíssims. Clar, abans... certes termes, què sé jo, en tinc tants que no em surt ara algun. Sí, irònicament, és un terme que molt sovint està mal emprat, que és una traducció en anglès que seria paradoxalment la traducció correcta, sobre el context. A vegades te n'adones d'aquestes coses. Jo prefereixo dir que el meu anglès és mediocre, però m'atreveixo a corregir textos d'economia d'un que no sap economia i que aleshores fa bestieses, perquè està traduint per els amics dolents, el que diuen. No? Això sempre hi haurà incorreccions.
i algunes doncs, poden arribar a tenir certa gràcia i ser incorporades amb el llenguatge literari quan ha de posar personatges d'altres nivells culturals, com es feia quan estava prohibit que les obres de teatre es fessin amb llengües forànies. Pues posaven un gallec que parlava una miqueta en castellà, un gallec estrany, i així ja podia colar l'obra en mallorquí, per exemple. O sigui, les picaresques en l'altre sentit, quan hi ha una norma, doncs allò, buscar les... En fi, això és un tema que... Jo sóc bastant maniàtic, per tant, no utilitzo certs tòpics lingüístics en la mesura en què sóc conscient. N'hi ha molts, a vegades són tòpics generalitzats i a vegades són específicament lingüístics. A nivell de... Això sempre han, la gent, els gramàtics, etcètera, sempre han discutit de que això és incorrecte, no? Coses d'aquesta mena. Va bé. Jo sóc relativament pessimista en aquest aspecte. Em penso que les dues grans revistes científiques, Nature i Science, Nature anglesa, Science americana, Nature fa uns anys va acceptar que Billion, en el context americà, no? De manera que bueno, doncs ara si publiquem, bueno, si els que publiquen a Nature han de pensar que els Billion no són els billions, sinó que són els milers de milions, no? Perquè aquesta revista ha cedit i com aquesta segurament cedirà alguna altra. I això és, ho dic pel es tracta de revistes de divulgació altíssima de la ciència. Una altra cosa és el llenguatge popular i els errors que es puguin cometre, no? Les distàncies entre planetes o el que sigui, doncs pot sortir qualsevol cosa. Molt bé, penso que no hi ha més preguntes. Moltes gràcies sobretot als que heu intervingut i a vostès per ser aquí. I comprin i es recomanin el llibre naturalment.